La bonica ciutat suïssa de Ginebra no solament és famosa pel seu llac, ho és també per dos personatges contraposats. Calví, que va donar origen a una de les branques del protestantisme, i Sant Francesc de Sales, que va ser bisbe d'aquesta ciutat. En Francesc va néixer en una família noble. Alumne dels jesuïtes, va estudiar a la Universitat de París. Alegre, pacient i optimista, es va fer sacerdot i va atendre els pobres. Anava a les cases a explicar la fe catòlica als cristians que s'havien separat de l'Església catòlica. Va aconseguir convertir-ne milers. Els seus llibres i escrits, profunds però d'estil fàcil, agradaven a tothom. El més llegit va ser la Introducció a la vida devota. Francesc de Sales havia nascut poc després d'un esdeveniment decisiu, el Concili de Trento. L'emperador Carles V havia demanat al papa la celebració d'un concili universal amb el propòsit de buscar una solució als problemes doctrinals i polítics que havia originat la Reforma Protestant. Iniciat el 1545, va durar 18 anys. Quin va ser el resultat final del Concili de Trento? El concili va suposar una profunda renovació en l'Església catòlica. Els seus ensenyaments van germinar i van obrir un període d'esplendor i renovació espiritual. Es va promulgar un nou catecisme universal, síntesi de la doctrina cristiana d'acord amb la sagrada tradició. Es va enfortir el culte a la Sagrada Eucaristia i a la Mare de Déu. La pietat del poble cristià es va universalitzar amb aquestes i moltes altres devocions. Va ser una època en què van florir nous carismes i grans sants i santes. La Companyia de Jesús, que va tenir un paper molt important en el concili, els escolapis de Sant Josep de Calasanç, les Filles de la Caritat de Sant Vicenç de Paül. Sant Joan de Déu va fundar el seu orde per assistir als més necessitats i Santa Teresa va impulsar la reforma de l'Orde del Carme. El concili també va suposar un impuls per a les missions. Es va portar la reforma catòlica als racons més diversos del planeta, des d'Amèrica fins a les Filipines. L'art també va acompanyar la primavera espiritual suscitada per Trento. Enfront de l'austeritat protestant, els artistes catòlics del barroc fan gala d'imaginació, gust i esplendor i ens deixen obres mestres de valor incalculable. La impressionant cúpula de la Basílica de Sant Pere, aixecada el 1590 sobre plànols de Miquel Àngel, simbolitza, per la sòlida harmonia, l'esplèndida orientació que el Concili de Trento estava imprimint a la vida de l'Església. Gràcies al suport de l'Església, el coneixement humà del món es va ampliar constantment i molts descobriments científics es van realitzar i van tenir influència en l'època del barroc.